L'Ajuntament d'Alaró ha interposat un contenciós administratiu a la Conselleria d'Interior perquè considera injusts els requisits per beneficiar-se del doblez del Fons de Cooperació Local. D'altra banda, un altre ajuntament, el de Calvià, no cobrarà ni un cèntim d'aquest fons. Demana una partida de preferència que l'any 2006 l'exconseller d'Interior, José María Rodríguez, va firmar en 9 ajuntaments del Partit Popular. A l'agost, tots els municipis de les Illes cobren el Fons de Cooperació Local, que enguany suma un total de més de 16 milions d'euros. Entre els criteris per repartir aquests doblers, hi ha un 7% que afavoreix els municipis de la Serra, que protegeixen més d'un 40% del seu territori i tenen menys de 5.000 habitants. Alaró protegeix un 60% del territori, però supera la xifra de població. Per això, ha interposat un contenciós administratiu a la Conselleria d'Interior. Els exclouen perquè hi fiquen un segon criteri, que és el poblacional, que ja l'han aplicat anteriorment, per el qual els municipis que tenen més de 5.000 habitants no tenen dret a rebre compensació per tenir territori protegit. Nosaltres creiem que això és una injustícia, que va en contra dels principis que marca els criteris del decret de repartiment. L'any 2006, l'exconseller d'Interior, José María Rodríguez, va firmar un conveni amb 9 ajuntaments del PP, segons el qual cobraven per damunt de la partida corresponent del Fons de Cooperació Local. Calvià segueix reclamant el doblez d'aquest conveni. Clar, en l'any 2007, quan se va fer la reestructuració dels fons de cooperació, vàrem intentar de que cobrés cadascú el que li tocava. No hi havia preferències amb aquests 9 ajuntaments damunt dels altres. Pollença tampoc cobrarà els doblers del Fons de Cooperació Local perquè enguany no ha justificat les despeses.